Hola, bon dia. En aquest vídeo anem a parlar sobre les eines de gestió de projectes que podem trobar a GitHub. Més en concret, anem a parlar sobre què són els debats, què són les incidències en un repositori, els GitHub Projects, les fites o milestones i els llançaments o release. Aleshores, per a il·lustrar aquestes eines de gestió, el primer que he fet ha sigut crear-me un nou repositori. Podeu observar que aquest repositori forma part de l'organització CurseGit. No obstant això, en qualsevol repositori que tingueu vosaltres en el compte, podeu utilitzar totes aquestes eines. L'apartat d'organitzacions ho veurem en el següent bloc. Aleshores, anem a començar en els debats. Els debats, per defecte, no estan habilitats en el nostre repositori. Aleshores, si volem habilitar-los, tenim que vindre a propietats, a settings, i per així tenim discussions, els debats. Aleshores podem habilitar-les i en teoria ja estan habilitades. També és cert que així ens posa un botó que és Setup Discussions, on pots fer un post inicial per a indicar un poc aquest fòrum de què tractarà, però bé, de moment vaig a crear aquesta que ve per defecte, Start Discussion, i aleshores podeu veure així en aquesta pestanya en Discussion, els debats, que podem veure diferents debats que estan organitzats per categories. Per exemple, jo ara, utilitzant la plantilla que venia per defecte, he creat una nova discussion, un nou debat, que està en la categoria anuncis. Aleshores, aquest tipus d'anuncis de debat serien per a, des dels mantenidors de repositoris, poden fer algun anunci a la resta de la comunitat per a indicar alguna novetat o, com bé és la categoria, fer algun anunci respecte al projecte. A més, aquesta secció de debats permet a altres membres de la comunitat, tinguin permisos de modificació o no al repositori, poden crear un debat, per exemple, per a demanar ajuda o alguna proposta de nova idea respecte al projecte. Hi ha una sèrie de categories on cadascú pot crear un debat, pot afegir un títol, pot afegir els seus comentaris i on la gent pot anar debatint un poc els canvis. Com a exemple, vaig a mostrar-vos un que és SquidFunk. Seria aquest, és el repositori mkdocsmaterial. Aquest repositori és la llibreria que jo utilitzo per a realitzar els apunts a la web. Aleshores, així també tenen l'apartat de debats habilitat i aleshores la gent pot preguntar dubtes, els mantenidors han fet algun anunci, idees que la gent ha proposat, coses que la gent ha aconseguit fer i aleshores ho comparteix en la resta de la comunitat, etc. Diguem que és un lloc on poder interactuar en la comunitat d'un projecte. Això s'utilitza molt en projectes de codi obert. Això per un costat. Per un altre costat tindríem dins d'un repositori, com és aquest per exemple, les incidències o issues en anglès. Les incidències, el mateix, és un apartat on qualsevol persona pot obrir una nova incidència i indicar, per exemple, si ha trobat algun error en el projecte, o també pot ser utilitzada per a fer una petició que s'implementi alguna nova funcionalitat, etc. Les incidències es poden ser assignades a persones, per exemple, jo sí podria triar les persones que estan assignades a aquestes incidències. Normalment només pots assignar a persones que són propietaris o tenen permisos per mantindre
el codi del repositori. Aleshores, per exemple, m'he afegit jo mateix. Vaig a posar un títol que siga, per exemple incidència, una descripció. Aquest és un exemple d'incidència. Podria triar una etiqueta, que per defecte apareixin aquestes, però també es pot ser editat i pots eliminar alguna de les etiquetes o afegir-te'n de noves, per exemple, si necessites una categoria concreta. Aleshores, per exemple, sí, vaig a fer-ne una que sigui una Good First Issue, per exemple. També puc seleccionar el tipus, per exemple, si és un bug, si és una feature, si és una funcionalitat o si és una tasca en concret, vaig a donar-li que sigui una tasca. Després explicarem el tema dels projectes i el tema de les fites. Aleshores, aquests dos apartats ho veurem després. Aleshores, una vegada ja tinc la meva incidència, li puc donar a crear i aleshores s'ha creat en aquesta incidència en la informació que jo li he donat i en el mateix repositori ja ha quedat enllaçada en l'apartat incidències i aleshores en aquest cas les persones encarregades de mantenir aquest projecte podrien llegir aquesta incidència i intentar, si és un error, corregir-lo. Aleshores, una altra cosa interessant és el tema dels milestones. Imagineu-se que jo estic en un projecte i aleshores tinc una fita, un objectiu, que és realitzar una implementació d'una funcionalitat concreta. Per a fer aquesta funcionalitat, o per exemple, la versió 2.0. Aleshores, jo el que podria fer-me seria crear-me una nova fita, una nova milestone. Així a milestone, jo li puc dir new milestone i li puc dir, per exemple, versió 2.0. Aleshores, per a la versió 2.0 li puc posar una data on jo crec que hauria d'estar. Per exemple, si jo crec que hauria d'estar a finals o a principis del curs que ve, l'1 de setembre de 2025, ho podria indicar, i una descripció. Doncs, què és el que espero jo d'aquesta fita? En aquest cas, com és un exemple, no vaig a posar cap descripció. Li puc donar a crear i s'ha creat aquesta fita. Aquesta fita, de moment, no té cap incidència relacionada. Aleshores, el que puc fer és, a les incidències que estiguen relacionades o les tasques en aquesta fita, jo les puc configurar. Per exemple, així, aquesta tasca la puc configurar que pertanya al milestone versió 2.0. I aleshores, en aquesta milestone, jo puc veure totes les incidències que hi ha, tant les obertes com les tancades. Jo, per exemple, aquesta eina de gestió, les milestones, les he utilitzat en el meu repositori. He utilitzat una milestone, per exemple, preparació del curs 24-25. Aleshores, si puc veure, per exemple, que ja han passat 24 dies del punt on jo esperava haver acabat aquesta part, no l'he acabat, tinc 2 incidències obertes pendents, però tinc un 94% completat, perquè he tancat tota una altra sèrie d'incidències que he anat resolent i he anat incorporant. Aleshores, diguem que és una eina que ens pot servir per organitzar-nos un poc les tasques o, en aquest cas, els objectius que jo vull aconseguir. Què més? Després tenim debats, incidències, fites, ens quedarien els projectes. Els projectes, diguem que ja és un tauler enorme on jo puc organitzar-me aquestes tasques. Aleshores, ara mateix no en tinc cap, anem a vindre a ser projectes i veurem que en aquest repositori encara no en tenim cap creat. Aleshores, vaig a donar-li a New Project, que és on crearà un nou projecte, i el primer que ens apareix és aquesta finestra. Aquesta finestra són les plantilles que podem utilitzar per a crear el nostre projecte. Per exemple, si tenim un que és planificació d'un equip o un llançament futur, podem anar buscant els tipus de taules que hi ha, per exemple, un Kanban, un Book Tracker, el que sigui. Aleshores, per exemple, anem a utilitzar aquesta Team Planning per veure com està organitzada.
Jo puc seleccionar, li puc donar un nom, per exemple, projecte d'exemple, i li dono a crear. I una vegada creat, vegem, com que s'ha creat d'una plantilla, podem veure que se'ns ha creat per defecte una sèrie de vistes. Aleshores, en aquest cas, aquesta primera vista és semblant a Trello, no sé si l'heu utilitzat, en les quals jo tinc diferents columnes on puc crear-me targetes i anar moguent-les en diferents estats. Aleshores, en cada una d'aquestes columnes jo primer puc afegir noves columnes en nous estats i puc anar afegint diferents elements. Aleshores, si jo li dono així a Add Item, puc crear un nou element, per exemple, una nova tasca, i puc crear-la com una incidència, crear-la com un esborrany, o també puc afegir directament des d'un repositori. Vaig a crear aquesta com a esborrany, de moment, i també el que vaig a fer va ser afegir la tasca que havíem creat anteriorment, Add Item from Repository, i vaig a seleccionar-me l'exemple d'incidència que havíem creat. Aleshores, podeu veure com jo ara, en aquestes dues columnes, en aquesta columna tinc aquestes dos cartes, diguem, o elements, que puc anar moguent en les diferents columnes. Aleshores, per exemple, puc tindre aquesta que és to do, coses que estan pendents de fer. Cada columna pot ser configurada, li puc posar un límit, per exemple, si vull llevar el límit puc esborrar, ja no té un límit. Així les que estan en progrés, per exemple, d'incidència, ara podria posar-me a resoldre-la i podria estar en progrés. I doncs serien les que estan finalitzades, per exemple. Per què és útil aquest projecte? Per a poder, totes les tasques que pugues tenir en un projecte, anar primer identificant-les i tindre-les controlades, i segon, per veure un poc quin és el progrés que has anat tinguent. També en aquestes vistes es pot filtrar per persones que estan assignades, per una fita, per el diferent estatus que estiga, si tenen o no associada una pull request. Hi ha una sèrie de filtres que poden servir per a revisar i tindre controlades les tasques. Una altra vista que tindríem seria aquesta, que és Team Capacity. De moment, soc jo l'únic participant que està en aquest projecte, però podria no ser el cas. Podrien ser un equip i aleshores així podria veure més o menys cada persona quines tasques té seleccionades, i en cada tasca, per exemple, anem a veure així en la nova tasca, a part dels atributs que havíem posat en la incidència, quan estan dins d'un projecte també se li poden afegir més informació. Per exemple, se li pot assignar una prioritat, per defecte venen 3 donades, però el mateix, això pot ser configurat, per exemple, prioritat 1. També li puc donar un tamany a la tasca, depèn de com de complicat pugui ser o com de costós siga realitzar-la, per exemple una S. El número estimat d'hores, per exemple 2. Una iteració, això és interessant, no sé si coneixeu una metodologia àgil o heu treballat mai en metodologies àgils com pugui ser Scrum, per exemple, però aleshores en cada iteració, en cada sprint, podríem assignar una sèrie de tasques diferents i aleshores tindre-les categoritzades. Per exemple, aquesta tasca serà de la iteració actual. I inclús li podria posar una data d'inici i una data final. Vaig a posar-me a mi mateix també com a assignat. I de moment és un esborrany. El que es pot fer també és convertir-la a una incidència. Podria dir Convert to Issue. Podria seleccionar el repositori, en aquest cas exemple projecte, i s'ha creat com a incidència. Podria després editar la descripció perquè no n'he afegit cap, i podeu veure com així en Projects apareix també que pertany a aquest projecte i un poc tota la informació que hem definit. Això em serveix, el tindreu ben definit per a les altres vistes, per exemple, si en Team Capacity, que és la que estem veient,
puc veure com ara, per exemple, jo estic així en prioritat 1, tinc aquesta tasca pendent, o sense prioritat aquesta, i aleshores puc organitzar-me. En aquest cas seria per a veure tots els de l'equip. Si volguera veure els meus, així també se'ns ha deixat una altra vista que és My Items, que seria el mateix, però que està filtrat només en el meu cas. Només m'agafa les meves tasques. Així, ara per exemple estan així filtrades per prioritat. Crec que així en esta vista serà així. Pots seleccionar, en aquest cas està fet un group by priority, però podria ser per exemple per size, i aleshores seria per el tamany de la tasca, podria ser per el milestone, per exemple aquest exemple d'incidència és de la versió 2.0, però aquesta que hem creat no està vinculada a cap milestone. Aleshores, totes les vistes tenen una sèrie de paràmetres que pots configurar per organitzar la informació com més preferiu. I també el que hi ha és una vista que crec que per defecte, si no se m'ha creat, igual en alguna altra plantilla... Sí, aquesta és, veus? Roadmap. Això diguem que és una vista que és semblant a un diagrama de Gantt. Aleshores, jo tinc així la nova tasca que s'ha assignat a la iteració 1. Ara mirarem les iteracions, però jo crec que aquesta iteració, no sé si ho vegeu, comença el 29 de maig i acaba l'11 de juny. Aleshores, per defecte se m'ha posat aquesta data. Aleshores, jo podria anar posant les tasques i podria anar indicant a quina iteració pertany o la data d'inici i data de finalització. Per defecte, crec que era així, utilitza les dates d'iteració, però li puc dir que utilitza com a data d'inici la start date i com a data final la end date. Ara mateix aquesta tasca no ho hem definit, però per exemple podem dir que comença avui, o podem modificar així directament, start date, per exemple el dia 29 i end date el dia 31. I aleshores podeu veure com ara aquesta nova tasca s'ha creat des del 29 fins al 31. I això ho podríem fer en totes les tasques i podríem veure el que seria un diagrama de Gantt. I, per últim, que se m'ha oblidat abans, així en les opcions del projecte podem veure en settings un poc tot el que podem configurar, tots els fields, els atributs que pot tindre una tasca. Per un costat l'estatus, que serien les columnes que hem vist antes, si podríem crear noves columnes, nous estatus. El tema de les prioritats, per defecte era P0, P1, P2, però es podrien afegir més o inclús aquestes podrien ser modificades. El tamany, el mateix, pot ser configurat. L'estimat, si per exemple és un únic valor que és un número, i la iteració. Si per exemple podríem haver-ho nosaltres configurat per a els diferents sprints, i per exemple ara estem en la iteració iteration 1, diguem, iteration 1 o sprint 1. I en aquest sprint podríem seleccionar de quina data aniria i podríem anar classificant les tasques en aquests sprints. Això ho podríem fer, per exemple, si ara tenim 2 sprints futurs planificats, podríem modificar-los, o podríem afegir-ne de més, o canviar les dates, el que fos necessari. I després està també la data d'inici i data final. En aquest cas, aquestes dates són les que hem utilitzat per a fer el diagrama. Aleshores, ja per acabar el vídeo, havent revisat un poc les diferents eines que ens proporciona Git per organitzar el projecte, vaig a mostrar-vos també com, per exemple, aquesta tasca, de moment no hem fet res. Si no recorde mal, així en els 3 botons podíem definir també diferents workflows. Els projectes tenen com moltes
opcions xicotetes que fan coses concretes que bàsicament per conèixer-les totes és anar utilitzant-lo i anar investigant. Val? Però si no recorde mal, val? Així, veus, en workflows podem com automatitzar diferents qüestions. Aleshores, així hi ha una que és AutoClose Issue, que és que tanca la issue automàticament. I és quan s'hagi completat, o sigui, quan jo poso una incidència com a status done, o sigui, en la columna done, automàticament es tanca la incidència. Aleshores, com això està configurat així, si jo ara mateixa agarro esta tasca i la porte a done, en teoria s'hauria de tancar automàticament. Ara vaig a refrescar. Vale? Ahí està. Vale? La incidència ha sigut tancada i aleshores si torna al projecte, vale? Que estava així, puc veure com la incidència nova tasca ha sigut completada. Aleshores, doncs per gestionar incidències la veritat és que el projecte ajuda prou en aquest sentit. Val? Ja per últim vaig a mostrar-vos en un projecte real, en alumnes, val? Com quedaria això després d'haver sigut utilitzat, perquè ara mateix només hi ha 2 tasques xicotetes i no hem fet molt. Val? Però en aquest cas, en els alumnes que han treballat enguany, val? Així podem veure com després de tot un mes de treball així tenim organitzades en diferents columnes totes les tasques que han anat fent. Val? Podeu veure com han sigut assignats a les diferents tasques, tenen així totes les tasques que han anat realitzant. Val? Pues, per exemple, en el primer sprint van fer totes aquestes, en el segon sprint totes aquestes, etc. Val? Aleshores, ja per últim, així hi ha un botonet que posa Insights. En els Insights, val? Podem veure, podem com representar gràfiques que ens mostren com ha anat el projecte. En aquest cas, val? Aquesta gràfica que tenim així, val? Per exemple, és una gràfica que posa les incidències que han anat siguent, que estan obertes i tancades en cada moment. Aleshores podem veure un poc l'evolució de tasques que han anat realitzant els alumnes al llarg del que ha durat el projecte. Val? També podem crear diferents charts, val? Per exemple, aquest. Val? Pues en aquest seria per veure les diferents tasques que s'han creat en cada un dels sprints. Val? Així podem configurar, val? Així, en configurar, val? Pues que volem que sigui un layout en columna, val? Tenim diferents tipus. Val? En la X, que és el que volem mostrar, vale? En aquest cas hem mostrat l'estatus, però per exemple hem pogut mostrar les etiquetes o la prioritat o a quin repositori estan enllaçades les incidències. Val? El group by o la I, en aquest cas el número que hi ha d'elements. Aleshores, doncs, aquest apartat també ens pot servir per conèixer un poc com ha sigut l'evolució del treball realitzat en un projecte. Aleshores, res, deixem aquest vídeo per així. Espero que més o menys hagi quedat clar un poc les possibilitats que ens ofereix GitHub en aquest sentit per a gestionar projectes i espero que ho poseu en pràctica.